es poden presentar propostes al Pla d'Acció Municipal. El termini està obert fins al 25 de setembre. En aquest procés participatiu, la ciutadania pot dir quines són les seves prioritats i quins són els temes que més li preocupen o donar suport a les idees d'altres persones. Bona nit. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya té un nou magatzem per encabir les peces de grans dimensions. Està a Cervera i té uns 5.000 metres quadrats, el doble dels dos locals que fins ara feien aquesta funció a Sils i Gironella. Pokémon Go Terrassa ja plega més de 200 usuaris. A través d'un perfil de Twitter, els jugadors conversen i intercanvien informació sobre les seves troballes a la ciutat. L'aplicació es va llançar a Espanya el passat juliol i ja compta amb 500 milions de descàrregues de tot el món. La garenca Sarai Gascon suma la segona medalla de plata als Jocs Paralímpics. La nedadora del Club Natació Terrassa s'ha proclamat subcampiona paralímpica als 100 metres lliures S9 en la segona prova que ha disputat a Riu de Janeiro. Aquest dimarts competirà als 50 metres lliures. 10 grups participaran en el Premi de Música de Cambra Montserrat a la Vedra. L'edició número 12 de la competició es farà del 23 al 25 de setembre i la gala final el dia 30. La importància, la importància... Els terrassencs i les terrassenques ja poden presentar propostes al Pla d'Acció Municipal. El termini es va obrir dilluns i es tancarà el 25 de setembre. D'aquesta manera, la ciutadania pot assenyalar quines són les seves prioritats i quins són els temes que més li preocupen. Ja es poden presentar propostes al Pla d'Acció Municipal. El termini està obert des d'aquest dilluns i fins al 25 de setembre. En aquest procés participatiu, la ciutadania pot assenyalar quines són les seves prioritats i quins són els temes que més li preocupen, fer suggeriments per millorar la ciutat i donar suport a les idees d'altres persones. A més, per ampliar i aclarir possibles dubtes sobre aquest procés participatiu, l'Ajuntament està organitzant diferents sessions obertes a tota la ciutadania. La darrera, aquest dilluns a la tarda, a Can Boada, i dimecres al matí, se'n farà un altre a Can Aurell. El calendari s'estén fins al 22 de setembre i a tots els barris. El procés també avança. A banda del període de presentació de propostes, també està en marxa el de recollida de suports, actiu fins al 2 d'octubre. Totes les persones majors de 16 anys, empadronades a Terrassa, podran donar donar suport a un màxim de tres propostes. Finalment, serà la Junta de Govern qui determini la seva inclusió o no en el PAM. El procés de participació neix d'un acord de ple a iniciativa del grup municipal de Terrassa en Comú. El pla de mandat 2015-2019 recull que les prioritats polítiques i els objectius que s'hi descriuen es desenvolupin a partir de diferents plans que aprovaran anualment acompanyats del corresponent pressupost. Terrassa en Comú lamenta que el pla d'acció municipal neixi, diuen, amb algunes mancances importants que creuen que s'haurien pogut resoldre amb més determinació política. La formació considera que no dona igualtat d'oportunitats a les propostes, ja que no permet modificar el vot a mesura que n'apareguin de noves. Per això, recomana esperar a introduir totes les votacions a l'última fase del procés. Malgrat tot, celebra que finalment s'iniciï el procés participatiu encara que sigui en forma de pla pilot, perquè la ciutadania, organitzada o no, pugui fer propostes de ciutat i també a nivell dels barris. De fet, la iniciativa parteix d'una moció de Terrassa en Comú aprovada per àmplia majoria al ple. L'objectiu, recollir les inquietuds dels ciutadans i incloure-les als pressupostos municipals de 2017. El Meteocat alerta del risc de pluges durant aquesta nit. Poden ser xàfecs localment forts i acompanyats de calamar-se. Les probabilitats de precipitacions baixen, segons les prediccions, a mesura que s'aixeca el matí de dimecres. Les temperatures cauran. I continuem parlant de pluja perquè Mina, Aigües de Terrassa i Parc Vallès han decidit prorrogar la mostra del segon concurs de fotos de pluja fins al proper 2 d'octubre. El motiu, la bona acollida que ha tingut la iniciativa entre els visitants de la zona d'oci que han arribat als 600.000 al llarg d'aquests mesos d'estiu. Una petita instal·lació triangular reuneix les 24 imatges seleccionades entre les instantànies que es van presentar a la segona edició d'aquest concurs. Es tracta de fer visible el paper de l'aigua com a element indispensable per a la vida. La xarxa de carrils bus s'amplia al darrer tram, el de la carretera de Moncada, entre el carrer de Punta Vedra i l'Avinguda de Madrid. Hi circularan tres línies d'autobusos urbans i altres vehicles autoritzats. Des de principis d'aquest mes de setembre, operaris de l'Ajuntament treballen en l'ampliació del carril bus de la carretera de Montcada. Concretament, l'actuació afecta el tram comprès entre el carrer de Pontevedra i l'Avinguda de Madrid. Per aquest nou carril bus hi circularan tres línies regulars d'autobusos urbans, la 1, la de l'Hospital i la 3. A més, també en faran ús algunes línies d'autobusos interurbans, taxis, bicicletes i autocars. Aquesta actuació permetrà millorar la regularitat i puntualitat del transport públic, fent-la més eficient i competitiva davant del transport privat. El nou tram del carril bus també ajudarà a ordenar la circulació dels vehicles, evitant els canvis de carril que es produeixen quan l'autobús s'atura les parades i els automòbils l'avancen. Amb aquesta intervenció, Terrassa ampliarà la seva xarxa de carrils bus de 6,3 a 6,9 quilòmetres. El Museu de Terrassa ofereix 55 activitats orientades al públic escolar per a aquest curs 2016-2017. En l'anterior, la Guia d'Activitats Didàctiques del Museu va oferir un total de 453 sessions que van comptar amb la participació de gairebé 13.000 persones. La guia d'activitats didàctiques del Museu de Terrassa per a aquest curs tindrà 55 accions orientades principalment al públic escolar. El programa, però, també està obert al públic interessat en conèixer el patrimoni històric i artístic de la ciutat. Seran visites, itineraris, tallers i activitats en llengua estrangera, amb la incorporació de sis novetats respecte a la programació del curs passat. Les propostes adreçades a l'alumnat d'educació infantil es presenten sota el títol «La Mainada al Museu», per identificar-les més fàcilment, es fa servir una il·lustració de la torre del Palau creada per Karen Vico. Pel que fa a les activitats adreçades exclusivament a l'alumnat de cicles mitjà i superior d'educació primària i cicles inicials d'educació secundària, s'engloben en l'apartat Mont Museu. Durant el passat curs escolar, la guia d'activitats didàctiques del Museu de Terrassa va oferir un total de 453 sessions, que van comptar amb la participació de 12.600 persones. Les persones interessades trobaran la informació detallada de tota l'oferta educativa del museu al seu web un miler de peces de grans dimensions del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya estan encabides al nou magatzem de Cervera. El nou dipòsit de més de 5.000 metres quadrats duplica la superfície que fins ara tenia el museu repartits en dos locals situats a Sils i Gironella. El Manac ja té un nou magatzem per disposar de les peces de més volum del seu fons. D'aquesta manera, el Museu de la Ciència tindrà, sota un mateix sostre i amb millors condicions que fins ara, mil de les peces de més grans dimensions que tenen el seu fons de 20.000. Tenen com a objectiu allotjar totes les peces de grans dimensions que fins ara estaven disperses a reserves externes i que ara podran estar en un lloc a unes condicions més apropiades i amb molt més espai. Cerveres, el municipi escollit, per acollir els 5.000 metres quadrats del magatzem que duplica la superfície que el museu tenia fins ara, distribuït en dos espais ubicats a Sils i Gironella. Feia temps que el Manactec volia disposar d'un magatzem d'aquestes característiques. Aquesta és una vella reclamació del museu. Per nosaltres era molt important disposar d'unes reserves externes que fossin modernes i que tinguessin l'espai suficient per encabir totes les peces de grans dimensions que fins ara el museu tenia distribuïdes en reserves externes a diferents llocs de Catalunya i fa al voltant d'un any es va començar, es va encetar, es va aconseguir la disponibilitat pressupostària necessària per habilitar aquestes noves reserves. Per tenir el magatzem, el museu s'ha hagut d'esperar un any perquè s'adequés a les necessitats de conservació que es buscaven, com per exemple la construcció d'un fals sostre que ajuda a mantenir la temperatura a l'entorn dels 20 graus i la humitat al 60%. Per millorar les condicions de conservació de les peces, també s'ha restringit l'entrada de llum exterior per evitar canvis en la temperatura i que malmetin els objectes. En els propers mesos s'instal·larà un sistema de control remot per la humitat i la temperatura del magatzem. Algunes de les novetats que presenta aquesta instal·lació és una sala de quarantena, una de fotografia i una de neteja. Les peces quan arriben a un magatzem no es poden ficar directament al magatzem. moltes vegades aquestes peces tenen, per exemple, materials orgànics, com podia ser la fusta o la pell, que poden estar infectades per insectes o per fongs. S'ha a dir que aquestes peces han de passar un període de quarantena, veure si realment estan infectades perquè posar-les entre el magatzem podrien contaminar tota la resta de peces. Després, una vegada estem, estem, estem segurs que aquella peça no té cap tipus d'infecció ni cap, cap tipus de patologia, se li fa el que seria una mena de fitxa policial. En motiu de les Jornades Europees del Patrimoni 2016, el Manactec obrirà les portes del magatzem de Cervera per fer una visita guiada i comentada pel director del museu, Jaume Perarnau. La visita es farà el dissabte 17 de setembre a les 11 del matí, qualsevol persona que hi vulgui anar ha d'inscriure's a través del web del museu a l'àrea d'activitats. El denominat grup Pokémon Go Terrassa ja plega més de 200 usuaris. A través d'un perfil de Twitter, els jugadors conversen i intercanvien informació sobre les seves troballes a la ciutat. L'aplicació es va llançar a Espanya el passat juliol i ja compta amb 500 milions de descàrregues a tot el món. El món dels Pokémon segueix captant adeptes i a Terrassa ja existeix un col·lectiu que agrupa a més de 200 usuaris d'aquesta aplicació. A través d'un perfil de Twitter, els integrants de Pokémon GO Terrassa conversen i intercanvien informació sobre les seves troballes a la ciutat. El eh, principal avantatge és que crees un vincle entre gent que no coneixes, gent que també són aficionades com tu des de petit a Pokémon i sincerament és això, crear un vincle amb gent que no has conegut mai, que no coneixes, que són de la teva ciutat, que també són aficionats com tu a Pokémon GO. Tot i que l'aplicació ja ha provocat més d'un accident per no parar atenció en el món no virtual, els aficionats del videojoc també en destaquen la vessant saludable. Aquesta aplicació consisteix principalment en caminar, en fer quilòmetres, per una banda, eh, obrir ous, aquests ous eh, els obrirem i han de 5-10 quilòmetres i sortirà una criatureta que nosaltres en diem Pokémon, cadascuna té el seu nom, cadascuna té el seu atac. O l'altra opció és caminar, també fer quilòmetres, per, depèn, diferents punts de la ciutat, eh, fer captures a partir de pokeballs i també combatir amb gimnasos. A través de la realitat augmentada, els jugadors de Pokémon GO poden capturar, lluitar, entrenar i intercanviar pokémons virtuals que apareixen en el món real. Però com s'explica l'èxit exorbitant que aquest fenomen de massa s'ha tingut entre els adolescents de tot el planeta? Perquè aquest joc des dels seus inicis ja va tenir molt èxit, sobretot en col·leccions, sobretot en sèries de televisió que van sortir per molts canals. I ara, al retornar a aquest joc eh, l'any 2016, que és quan surt, Eh, la gent li ha recordat molt a la seva infància i bé, tothom s'ha volcat aquesta iniciativa i ja veus, tothom aquest fenomen no és només de Terrassa, sinó és de tot el món, la gent està molt vinculada. L'aplicació es va llançar a Espanya el passat 15 de juliol i actualment ja compta amb 500 milions de descargues a tot el món. No ens considerem ni friquis ni, ni cap mena de, de persones raretes, sinó és això, retornar a la infància d'una cosa que tu, o oh, des de jove, des de ben petit, havies sigut eh, molt fanàtic, molt aficionat, i ara, doncs retornes i et fa esta il·lusió inclús. La comunitat Pokémon Go Terrassa té l'objectiu d'organitzar pròximament una poca quedada, és a dir, una trobada multitudinària entre tots els usuaris terrassencs d'aquesta aplicació de moda. I comencem l'apartat d'esports amb la segona medalla de Sarai Gascon als Jocs Paralímpics de Río. De nou ha estat plata aquest cop els 100 metres lliures S9 en la final disputada aquest dilluns a la nit. La nedadora del club natació Terrassa ha establert un temps d'un minut, dos segons i 81 centèsimes, igualant el rècord d'Europa d'aquesta distància. Gascon arribava a la final amb la segona millor marca. Pels primers 50 metres ha passat en tercera posició però en els últims metres ha incrementat el seu ritme de braçada per fer-se amb la medalla de plata. La nord-americana Michelle Concoli s'ha fet amb l'or establint un nou rècord del món. Amb aquesta actuació, Gascon suma ja cinc medalles en diferents Jocs Paralímpics. Després de les dues aconseguides a Londres 2012, plata i bronza, i la de plata de Pequín 2008, el seu palmarès, però, pot incrementar-se, ja que encara li resten dues proves més a Brasil. La primera d'elles aquest dimarts, als 50 metres lliures. Parlem ara del campionat de Catalunya d'hoquei sobre herba. De la primera jornada destaquem l'empat entre Vallès i Club Deportiu Terrassa i la col·lejada del Club Pegara Femení. Aquest darrer es va desfer del Futbol Club Barcelona per un clar i contundent 8 a 0. Aquest diumenge es van jugar més partits del Campionat de Catalunya do competició que va arrencar la setmana passada. En categoria masculina es va completar la primera jornada del grup B amb el derbi entre el Vallès i el club deportiu Terrassa-Cansales. Els dos equips van signar taules, ja que al final del temps reglamentari es va arribar amb empat a 1. Així doncs, el Polo encapçala la classificació d'aquest grup amb 3 punts, ja que és de moment l'únic equip que ha aconseguit la victòria en aquest torneig. La primera jornada del grup A es completarà aquest dimarts a la nit amb el partit que han de disputar el vigent campió, el Club Egara, amb el júnior al Pla del Bonaire. En categoria femenina es van jugar els dos partits de la primera jornada del grup B, dos partits que van acabar amb col·legiades per part de dos dels aspirants al títol. El club Agara es va desfer del Futbol Club Barcelona per un contundent 8 a 0, mentre que el júnior va derrotar el Castí de Fels per 11 0. Les sancugatenques, doncs, són primeres per un major nombre de gols. El grup A, el Polo i el Club Deportiu Terrassa de encapçalen la classificació, ja que van guanyar el seu primer partit contra l'Atlètic i Club Agara B, respectivament. L'esfèric ha guanyat amb autoritat el 17è memorial Josep Maria Cernuda. El conjunt que dirigeix José García ha derrotat en la final el Club Natació Terrassa per 76 a 55. L'esfèric es va adjudicar diumenge a la 17a edició del memorial Josep Maria Cernuda, disputat al casal de Sant Pere, després de derrotar en la final el Club Natació Terrassa. En un partit que es va decidir en el primer quart, el conjunt de José García va acabar guanyant per 21 punts de diferència, 76 a 55. Els dos equips que es veuran les cares aquesta temporada al grup tercer de la primera catalana es van classificar per la final després de guanyar la seva semifinal. L'esfèric va derrotar dissabte el Matalepera per 55 a 54, mentre que el conjunt que entrenarà aquesta temporada, Edu Sánchez, va superar l'anfitrió, el Sant Pere, per 54 a 46. La final, però, va ser més desjuïda del que estava previst. L'esfèric va imposar un alt ritme de joc des del primer quart i pràcticament va sentenciar el partit anotant 31 punts en 10 minuts. El club Natació Terrassa va anar sempre per darrere en el marcador i en cap moment va donar símptomes de cap girar aquest primer derbi de la temporada. I no deixem l'esport de la cistella perquè un altre torneig habitual d'aquestes dates és el memorial Paco Aibar, que organitza el club bàsquet Camparellada. Dissabte, el conjunt de Toni Ros es va enfrontar a l'Estocom de Barcelona i va perdre per 46 a 51. El Camparellada va acusar les baixes que tenia per afrontar aquest partit, a les que es van afegir dues més en el primer temps. Això va condicionar el joc dels agarencs, molt irregular en tot moment, davant un Estocom més sòlid en defensa i regular en atac. Els barcelonins van anar sempre per davant en el marcador, tot i que el Camparallada va estar a punt de capgirar-lo amb un parcial final de 17 a 0. Abans del partit, un grup de jugadors de les categories inferiors del club agarenc va lliurar un ram de flors commemoratiu als pares de Paco Aibar, un dels fundadors del club de Camparallada posa aquí al davant vosaltres, aquí dues de les deu formacions que concursaran en el 12è Premi de Música de Cambra Montserrat a la Vedra compten amb un membre terrassenc. La competició es farà del 23 al 25 de setembre i la gala final serà el dia 30. Abans, però, el 17 de setembre, a la plaça que porta el nom d'aquesta cantant terrassenca, acollirà un acte d'homenatge participaran en el 12è Premi de Música de Cambra Montserrat a la Vedra. Dues de les formacions que concursaran compten amb un membre terrassenc, tot i que la majoria són de la província de Barcelona. En concret, seran sis trios, un quartet de corda i dos de saxofon, a més d'un quintet de vent. La competició es farà del 23 al 25 de setembre al Conservatori i al Centre Cultural. La gala final serà el dia 30. Abans, la plaça Montserrat a la Vedra acollirà un acte d'homenatge a la cantant terrassenca el proper dia 17 amb diverses actuacions musicals. El certamen bienal, que pretén potenciar la formació musical dels joves, ajudar-los a la seva projecció professional i fer arribar la cultura arreu, forma part del Premi BBVA de Música. El guardó està organitzat per l'entitat bancària, la Fundació Antigues Caixes Catalanes, Amics de les Arts i Joventuts Musicals, a més de l'Ajuntament de Terrassa i l'ESMUC. Es poden presentar tot tipus de formacions de cambra que siguin entre 3 i 9 participants, o sigui, 3 i 9 eh, membres de cada grup. Els duets s'han descartat perquè es va creure en el seu moment, quan es va organitzar el concurs, que ja n'hi havia molts de duets. El premi que avui presentem ha sabut adaptar-se als nous temps, ha evolucionat i té per davant un recorregut ple de promeses i de projectes de futur. Estem facilitant als músics que puguin fer concerts a diferents poblacions de Catalunya i a les diferents entitats que puguin, doncs, a arribar a aquests grups que sabem i que facilitem perquè sabem que són d'una qualitat contrastada. El grup guanyador rebrà 16.000 euros com a retribució d'una gira de quatre concerts que se celebraran a diferents poblacions de Catalunya. El segon premi obtindrà una gira de concerts retribuïts per joventuts musicals de Catalunya. En tots dos casos, l'Escola Superior de Música oferirà un curs de formació sobre promoció i gestió. Fins al 30 d'octubre es pot visitar la casa Soler i Palet del carrer de la Font Vella l'exposició Girousof, emmarcada dins del cicle Art Terrassa que dona suport als artistes locals. La mostra es construeix al voltant d'icones de la cultura underground des dels anys 60 fins avui. El col·lage, l'escultura, la pintura i l'audiovisual es donen la mà en aquesta exposició que pretén ser una declaració irònica, antiestètica i d'imitacions, barrejant clichés del pop, la cultura popular i el kitsch. És una crítica a la producció desmesurada i al consum frenètic de la imatge. Els creadors d'aquest espai són Xavier Corral i Davà C.L., pare i fill respectivament. Amb aquestes imatges d'aquesta mostra ens acomiadem. Poden trobar tota l'actualitat de la ciutat al web terrassadigital.cat, als bulletins horaris de la ràdio municipal, en properes edicions d'aquest informatiu i al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Que acabin de passar una bona nit i fins demà.